Sabies que Henri de Ciré-Landru, el barbazul de Gambais, va enganyar més de 300 dones amb anuncis de matrimoni? Però només 10 d'elles van desaparèixer per sempre. Això és esgarrifós. Com va aconseguir mantenir aquesta doble vida sense aixecar sospites durant tant de temps? Bé, era un mestre de la manipulació. Es feia passar per empresari afectat per la guerra, guanyava la confiança de les dones i les portava a la seva casa aïllada a Gambais. Allà, simplement desapareixien. I el carnet negre? Aquesta llibreta amb els noms de les seves víctimes és un detall que posa els pèls de punta. Exacte. Va ser clau per incriminar-lo, tot i que mai es van trobar els cossos. Fins i tot al judici, Landru es mantenia sarcàstic i irònic, però les proves circumstancials van ser suficients per condemnar-lo. És increïble com un cas així encara ens recorda el perill de confiar cegament. Totalment. Una història que barreja tragèdia i fascinació i que encara avui ens fa reflexionar. Fins la pròxima!